Molt bon dia a tothom, un dimecres més, per comentar-vos els principals acords assolits avui a la Junta de Govern, que principalment avui en tenim un, que ja havíem duit en una altra ocasió, però que ha requerit d'una modificació. Estem parlant del contracte dels serveis postals que generam des de l'Ajuntament de Palma. Es tracta, com en l'anterior ocasió, de dos lots, aquests que generam pel consistori, amb destinació al municipi de Palma, i el segon, que és el que fa referència als serveis postals de l'Ajuntament, però que tenen destinació universal. El contracte tindrà una durada de 4 anys i té un import de 15 milions i mig d'euros. Aquests plecs que aprovem ara incorporen una sèrie de canvis respecte als anteriors. Les principals millores són aquelles que van destinades a assegurar, garantir, que els ciutadans de Palma reben aquestes notificacions amb la seguretat absoluta en cas de que hagin incomplit qualque qüestió de normativa i, per tant, donada també la situació amb l'anterior adjudicatària, lògicament se requerien una sèrie de millores en aquest contracte. S'incrementa el preu, com dèiem, i després estava aquesta seguretat absoluta que volem tenir des d'aquest equip de govern en què no torni a haver cap problema amb l'entrega d'aquestes notificacions. D'aquí que hi ha qüestions importants, com era la impressió, el plegat, el segellat i l'ensobrat d'aquestes notificacions en paper, que hem de recordar que en el moment de la licitació anterior el contracte vigent era amb l'empresa T-Systems a través de l'Institut Municipal d'Innovació. Eren ells els que s'encarregaven d'aquesta impressió i d'aquest plegat, i ara ha de ser l'empresa adjudicatària qui ho faci. A part d'aquesta qüestió tècnica, el que teníem damunt la taula era el seguiment també que es feia d'aquest contracte. Ja ho vam comentar a l'anterior roda de premsa en la que vam anunciar aquest nou contracte, i que el seguiment d'aquest contracte estarà ara sotmès a la vigilància d'una comissió específica de seguiment que s'ha creat entre diferents àrees i que ja va ser aprovada en el seu moment per part de la Junta de Govern. Com deia, també hem incrementat el pressupost per adequar-lo a l'increment també d'objectes postals que estem enviant ara mateix. Hem de recordar que s'ha produït un augment molt considerable en els darrers anys, així com també s'ha produït un increment en les tarifes actuals fixades per l'operador designat per l'Estat per la prestació del servei postal universal. Després hi havia qüestions també importants com la plantilla mínima de treballadors que havia de tenir aquesta empresa i també el nombre de vehicles mínims que havia de tenir l'empresa en el lot 1, que és el de les notificacions amb destinació a Palma, al igual que també el nombre d'oficines mínimes obertes al públic. Hem reformulat també les possibles penalitats per incompliments i també per compliments defectuosos. S'inclouen penalitats per incompliment massiu i també amb la possibilitat de contractar auditories externes per a la comprovació d'aquest compliment. Com veieu, tot són maneres d'intentar garantir i transmetre a la ciutadania de Palma la seguretat absoluta de que no torni a haver problemes amb les nostres notificacions. S'han reformulat també les causes de resolució, s'han inclòs aquelles que tindran consideració de greus per part de la comissió, així com aquests fets que puguin ser declarats delictius per sentència judicial ferma també tindran aquesta consideració de greus, de manera que l'Ajuntament pugui tenir més eines per actuar en cas d'incompliment. Després també, lògicament, hem afegit obligacions en matèria de protecció de dades personals de l'adjudicatari com a encarregat d'aquest tractament d'aquestes dades. S'ha inclòs també la possibilitat d'obtenir punts en la licitació al disposar d'un sistema de geolocalització que permeti identificar les coordenades de la ubicació exacta de les entregues. I després també hem ampliat el termini màxim exigit per efectuar el primer intent de notificació, atès que s'ha comprovat les dificultats de les empreses adjudicatàries dels diferents lots que hi havia fins ara i que exigíem en els anteriors plecs perquè consideràvem o hem considerat que no resultava viable.
Per tant, són una sèrie de mesures, insisteixo, adreçades a garantir aquesta seguretat en les entregues de les nostres notificacions. A més, respecte a l'aprovació dels plecs anteriors també, sí que s'ha de dir que l'empresa adjudicatària d'aquesta licitació estarà obligada a subrogar a tots els treballadors de l'empresa actual, complint així l'article 130 de la llei 9/2017 de contractes del sector públic. El llistat, a més, de treballadors a subrogar per l'empresa contractista del lot 1, insisteixo, amb destinació a Palma, d'aquestes entregues per part de l'anterior contracte, comprèn un total de 36 treballadors que se troben actualment en una situació d'ERTE. Per tant, estaran a l'espera de l'adjudicació d'aquest contracte per ser subrogats per part de l'empresa adjudicatària. Lògicament, l'urgència que tenim per aprovar o per adjudicar aquest contracte requereix també d'un procediment de tramitació per via d'urgència, i així ja ho hem traslladat a tota la part de contractació de l'Ajuntament. Aquest seria el punt principal destacat de la Junta de Govern d'avui.